Coneixes la història del Josep Sàbat? Josep, què? Un bandoler que actuà per aquestes terres. La història diu que Josep Sàbat, el fantasma d'ell, cavalca per aquestes terres. Digue'm una cosa, Josep. Què se sent quan t'ho prenen tot? El cas és que el cruel i el temut Josep Sàbat va donar la seva vida per amor. Tengo entendido que está prendado de una muchacha. ¿Cómo crees que debemos parar a este bandolero? Vaja, vaja. Al final has vingut.